Em diuen Pilar Valls Ussó, soc de Benimàmet. Soc Vicent Tomàs Benlloc Andrés, veí de Benimàmet. Yo soy José García Melgares, ahora soy el alcalde de los pueblos de Benimàmet i de Beferri. Benimàmet és un poble que ha sigut pas dels sedetanos i alguna quinta romana, s'anomena, però la seva fundació ve per part dels àrabs. Els àrabs funden així Benimàmet alrededor d'una alqueria. A partir de tot el segle XX som una pedania de València. Benimàmet ha sigut un poble arraigat en el casco antic fins al segle XIX. A finals del segle XIX i segle XX, en l'arribada del trenet, la colònia de beranejants de la capital era molt nombrosa. Volien molt a Benimàmet perquè així se trobaven molt a gust, n'hi ha un parell de graus de diferència en la capital per la calor i el trenet era una forma d'arribar així molt fàcil. L'economia de Benimàmet ha sigut sempre agrícola, una forma de viure agrícola totalment. A partir de l'entrada dels beranejants és quan es comença també el tema artesanal i industrial. Hi hagué una integració molt bona entre els beranejants i el poble. Bueno, la migración del año 60 pues viene aquí buscando empleo en Valencia, igual que se hizo en otras provincias. Es un sitio muy cercano de la ciudad, pasaba el tren, donde se construyó barato para que vinieran inmigrantes y cercano de la ciudad, ¿no? Y hoy en día pues aún quedan restos del antiguo y lo que tratamos ahora de dinamizar ahora con este trazado, que es el parque lineal, y que empiece Benimàmet a tener una actividad diferente a la que hasta ahora hemos tenido, ¿no? Hi ha una diferència entre les persones que són nascudes en el poble, de famílies antigues del poble, de famílies llauradores, com és la meua i com també és la de Vicent, i les persones que s'han incorporat a ser veïnat així de Benimàmet a partir dels 60, que són gent emigrada però que han acoplat molt bé a la vida de Benimàmet. A mi el que m'interessa del poble on visc o el barri on visc és que tinga una autonomia per a que puga tindre la llibertat de decidir què és el que fa falta i què és el que és bo per al poble.